Pla Català d'Esport a l'Escola va néixer fa 20 anys, el 2004-2005. Va néixer de la mà dels departaments en aquell moment d'Esports i d'Educació, amb l'objectiu bàsic d'incrementar la pràctica esportiva dels infants i adolescents de Catalunya i fer-ho sobretot en aquells col·lectius que practicaven menys. Hi ha molts agents implicats i el que anomenem figures clau. Fa de molts anys, potser quasi bé 15 anys, que estem dins d'aquest projecte del Pla Català de l'Esport i tot era per potenciar l'esport escolar, perquè així podem treballar conjuntament, mestre d'Educació Física, que és coordinadora del Pla Català de l'Esport, conjuntament amb un coordinador que hi ha, a més, d'esports i pertanyem a l'AFA i és una cosa que treballem tots globalment i així uns pels altres ens ajudem. És molt important que els infants des de molt petits facin una mica de tot. Llavors, l'escola ofereix aquesta oportunitat de provar tots els esports. Hi ha molts variats, estem parlant des de pàdel, des de ioga, des de hip-hop, des de poliesportiu. Estem intentant sempre fer una varietat d'esports i hem anat adaptant. I fins i tot hem obert la possibilitat de fer casal d'estiu, casal de Nadal i casal de Setmana Santa. I també com a projecte important tenim el nostre cross propi perquè la gent corri i s'ho passi bé. Jo em vaig apuntar a patinatge perquè em van donar uns patins quan vaig fer 5 anys i em vaig voler aprendre. M'agradaria seguir fent aquest esport quan sigui gran. Una figura molt important és el propi centre educatiu, perquè és allà on volem que es faci aquesta oferta de pràctica esportiva, perquè és allà on tenim tots els nens i nenes i adolescents de Catalunya. El punt fort que tenim pel fet de ser institut d'escola en la continuïtat de les activitats extraescolars és que aquelles extraescolars que a primària ens funcionen bé i que fan que l'alumnat s'animi a fer esport, després el tenir els alumnes igualment al centre ens permeten que o bé segueixin fent activitat extraescolar al centre o que participin com a dinamitzadors, proposant alguna activitat, inclús col·laborant en algunes activitats puntuals que fem, com poden ser el cross, la cursa que fem al poble, la cursa d'orientació. D'aquesta manera els alumnes adolescents, a part de fer esport, també veuen, són com un exemple per als petits. Els joves amb què treballem en aquesta extraescolar són joves de l'edat de 14 anys més o menys. Els valors que es busquen en les activitats extraescolars esportives d'aquí al centre generalment són la cohesió de grup, la companyonia, l'autosuperació, millorar l'autoestima. Els alumnes es mostren molt més distesos i que el fet de participar en aquestes activitats esportives millora no només la seva condició física, sinó també la seva condició social. Aleshores és com un ventall ampli, fan un tast de tots els esports, moltes activitats al medi natural, com ara caiac, vies ferrades, escalada, etc. Doncs vaig escollir aquesta extraescolar perquè m'agrada molt l'esport i la natura i el veure que anaven a la muntanya, al nàutic i fer activitats així més fora del centre i dinàmiques, em va agradar molt i vaig dir que aquesta era la meva. És un nexe d'unió entre les famílies i el projecte educatiu, el centre, l'equip directiu i fem una mica de portaveus i organitzem moltes coses per a les famílies, com poden ser les extraescolars. En l'extraescolar de judo treballem a partir de primer de primària fins a sisè de primària, tot un ventall d'edats i un ventall de diferents graus de tècnica. Un dia treballem més tècnica, un altre dia potser treballaríem més, serien uquemis, caigudes, un altre dia a terra i intentem dinamitzar-les tot una mica, sobretot a partir d'ells que vagin agafat la dinàmica. Perquè m'agraden els esports molt i a mi m'ajuda a desconnectar una mica per les tardes i m'enfoco en els esports, en la bicicleta i el futbol i m'agrada molt. Una altra figura important són els consells esportius. Els consells esportius ja feia anys que munten els Jocs Esportius Escolars de Catalunya i que són capaços de generar aquestes activitats intercentres, aquest marc de que entre tots els centres facin també una activitat més comunitària, més integradora i en què participin més nens de diferents centres educatius. La missió del Consell Esportiu del Baix Llobregat envers el Pla Català d'Esport a l'escola és assessorar, donar suport, acompanyar a tots els centres educatius de la comarca. L'engranatge una miqueta del Consell Esportiu
per les nostres escoles, es dona suport a l'hora de dissenyar les activitats i de portar tota la gestió a nivell extraescolar. El que fem també són activitats de promoció esportiva adreçades directament als centres educatius, ja siguin centres educatius de primària com centres educatius de secundària. Tots els nens o tots els joves passen pel centre educatiu. Per tant, el centre educatiu és un nucli que hem de potenciar que el jovent i infants facin activitats esportives. De la mà de tots els coordinadors del Pla Català és això, afavorir a la reducció d'aquest sedentarisme a través de la promoció d'aquest tipus d'activitats. El Consell Esportiu el que té és un projecte de formació que està recolzat pel Departament d'Educació i normalment el que fem és una jornada de formació un cop al mes i és una trobada important en què anem compartint i ens anem formant per després desenvolupar aquest projecte del Pla Català. El que intentem és afavorir que aquests dinamitzadors del Pla Català tinguin la formació poliesportiva, que es permet després estar registrat en el ROPE, que és el registre de les professions de l'esport. I així tenim professionals, gent jove, vinculada al projecte del Pla Català. Amb la seva feina el que ha fet és impulsar el desenvolupament de l'esport a les escoles i que cada vegada tinguem més nens i nenes que puguin fer aquesta pràctica esportiva. Per defugir d'aquest sedentarisme tan brutal, el Pla Català és una eina clau. Vam creure molt oportú crear com una entitat esportiva molt lligada al centre educatiu, que és l'Associació Esportiva Escolar, en el cas dels centres de secundària, i la secció esportiva de l'AFA, en el cas dels centres de primària, tenint en compte que una part important és que el centre educatiu hi sigui. Doncs a l'Associació Esportiva Institut Montserrat creiem molt en la part social de l'esport i és per això que treballem molt en projectes que vinculin la primària i la secundària. Busquem, a través del projecte TPS, treballar amb les escoles adscrites a l'Institut Montserrat per poder donar-los prioritat i conservar els grups d'activitat. Això ens permet que aquells nois i noies que potser no estan tan adherits a l'esport com a activitat principal puguin mantenir l'activitat esportiva encara que sigui només pel factor social. Et crea una inquietud que potser abans no tenies. Això a molts nois i noies els hi canvia sobretot la part de l'adolescència. El fet de fer esport crec que ens ajuda. Això ho fem treballant amb les escoles, amb tota una sèrie d'activitats entre els alumnes de sisè de primària i els nostres alumnes de primer d'ESO en la part final del curs escolar, per tal de donar aquesta transició des de l'activitat esportiva que fan a l'escola amb l'activitat que podran fer a partir de l'any següent a l'institut. Dins de la nostra entitat, l'esport base és fonamental, és on comença tot. Volem que des de ben petits entenguin que l'esport és una eina on poden crear espais de sociabilització, creen connexions entre ells o elles, ajuda a que generin uns hàbits des de ben petits. Creiem en la força i la potència que té l'esport com una eina de formació dels i les joves. La nostra màxima és que qualsevol noi i noia que vulgui fer esport pugui fer-ho dintre de l'entitat, per això l'oferta que tenim és molt variada, des d'activitats escolars, activitats sense competició, activitats federades i amb una diversitat d'esports, i ho fem justament per intentar donar cabuda a tothom. En el centre una figura molt important és el coordinador. El coordinador del Pla Català és un dels professors del centre que ens facilita lligar el que és el que es fa en horari lectiu amb el que es fa en horari no lectiu i el principal eix vertebrador del que serà l'oferta esportiva extraescolar. Una altra figura molt important són els dinamitzadors. Els dinamitzadors són joves, adolescents, que hem volgut fer partíceps del que és l'oferta d'activitats esportives extraescolars, una mica complint amb la Declaració dels Drets dels Infants que ens diu que hem de fer participar els infants i adolescents dels afers que els hi toquen de prop. I per tant volíem introduir aquesta figura perquè pensem que els adolescents tenen molta cosa a dir a l'hora de millorar els temes que els afecten. Doncs la figura del coordinador és bàsica, col·labora en la selecció dels dinamitzadors i sí que el coordinador ha de fer una mica la planificació, la difusió, ha d'estar marcant una miqueta les tasques a fer i sobretot el que és a nivell extraescolar. S'encarrega del seguiment dels monitors, dels seguiments de les famílies, dels jugadors, jugadores. La funció que faig com a coordinador de l'Institut d'Escola simplement és buscar activitats de les quals puguin aportar dins de l'extraescolar que fem al centre. Hem aconseguit tenir un bloc d'alumnat molt interessat per l'àmbit esportiu.
esportiu. I de fet tenim molts alumnes que quan acaben l'ESO van a fer cicles formatius de l'àmbit esportiu, o quan acaben batxillerat tenim alumnes que han fet la carrera de Ciències de l'Activitat Física, i el que fem és, el professor o la professora que està treballant a segon d'ESO és la que posa el focus en veure com seleccionar aquest alumnat. El dinamitzador és una peça clau perquè al cap i a la fi és la primera peça en la que es comencen a formar els joves avui dia. Començar a fer esport des de petit crec que m'ha ajudat, a part de la meva condició física, també com connectar amb els companys dins de la pista. Doncs la meva tasca a l'institut és bàsicament promoure l'activitat esportiva a les classes i tot això, i intentar explicar als alumnes de cada curs quines activitats poden fer a l'institut, quines extraescolars, esports. I també ajudar els nens a que facin més esports a l'escola i així que tinguin una millor activitat física. El paper que tenim els dinamitzadors a l'hora del pati és la lliga de l'escola, que cada trimestre va variant d'esport. Per exemple, aquest primer trimestre tenim ping-pong i voleibol. Dinamitzo la lliga de pati, concretament el ping-pong, els dimarts, que estic amb dos amics també, que fem d'àrbitre, puc anar a buscar el material, després apunto els resultats. I el que fem és anar observant durant tot el curs per arribar al mes d'abril aproximadament i fer la proposta a les famílies i als alumnes. La formació que fan a l'estiu és superimportant perquè venen amb ganes i llavors directament fem un procés progressiu. Els que comencen a tercer d'ESO com a dinamitzadors tenen l'ajuda dels de batxillerat, els de quart, i cada any tenen un rol diferent que van canviant al llarg dels anys. El que em va fer que escollís fer el curs de dinamització ha sigut que el club, al estar posat al Pla Català, m'informessin i m'expliquessin què podria fer amb el títol, quins avantatges tenia, què era, per què servia. I la veritat és que a mi l'esport sempre ha sigut una cosa que m'agrada molt i vaig fer el curs de dinamització per poder començar amb alguna cosa de l'esport, i com que m'interessava molt aquest tema i em donava l'oportunitat de poder ser entrenadora, doncs vaig fer aquest curs. I gràcies a ser dinamitzadora he tingut l'oportunitat de fer moltes coses, com per exemple anar d'Erasmus a Portugal amb l'institut, i ha sigut una experiència que m'ha agradat molt, hem conegut a gent i jo crec que això és una de les coses més importants que m'ha portat a l'esport. M'ha portat poder portar un equip de noies, en aquest cas de vòlei, que crec que és una experiència que m'ha omplert moltíssim i que a més he pogut aprendre moltes coses, i ja no només a nivell d'entrenadora, sinó també a nivell més de persona. Els valors una mica del respecte, de l'educació, de com em dirigeixo les meves companyes, com em comporto un entreno, sé quan estic dintre la pista i quan estic a fora, i al final tot això també fa que tot acabi funcionant millor. El Pla Català és molt important en tot el centre, en totes les activitats que fem, perquè és un recurs que tenim pels nostres alumnes per poder-los donar oportunitats per poder créixer i per poder formar-se en el món de l'esport. Ja sigui dins del propi centre, ajudant-nos a organitzar i a dinamitzar activitats, ja sigui fora del centre, són recursos i oportunitats que tenen per poder créixer en aquest àmbit. I per nosaltres aquesta figura és important perquè dona una mica més de sortida més enllà, i si alguns d'ells creuen que poden guanyar-se la vida o senzillament treballar i ser feliços, que al final és el que compta, també com a persones els forma moltíssim. Doncs jo crec que a futur sí que em veig fent alguna cosa d'esport, ja que juntament amb l'anglès és una cosa que m'agrada molt. Crec que és una cosa molt bona i em pot ajudar en molts aspectes de la meva vida de gran i en el futur també. Vaig fer els 2 cursos de dinamitzadors i de gestió, amb el que vaig començar a portar algun equipet escolar. Després de ser dinamitzadora durant uns quants anys, vaig descobrir que el món de la gestió esportiva també m'agradava, llavors vaig començar a estudiar el cicle superior d'activitat física. Amb aquest cicle vaig poder arribar a coordinadora de l'entitat on estic, i a partir d'aquí la coordinació també em va motivar molt a la part més de gestió, més d'administració, i amb això vaig acabar estudiant ADE. Amb la carrera d'ADE i el tècnic de superior de l'esport, al final vaig acabar sent la gerent de l'entitat, portant tota la part de supervisió, control, tema administració, tema gestió i tot el que engloba la nostra entitat. Doncs hem vist diferents experiències dels diferents agents que suposen l'engranatge bàsic del Pla Català d'Esport a l'escola, els dinamitzadors com a figura important en fer partícips els joves de tot aquest muntatge, i en principi la clau del Pla Català és posar a l'abast dels infants i adolescents de Catalunya
la pràctica esportiva regular que els hi suposarà una educació integral, uns hàbits saludables i al final un millor benestar físic i emocional en aquesta societat.